Avui, el tema de la independència nacional ocupa un lloc central en el debat polític a casa nostra. Com a tants pobles del món, els catalans també ens havia d'arribar al nostre moment. Senyor un diputat, moment, vaig acabant, en què havíem de ser fidels als nosaltres mateixos. I amb el permís de la presidenta i dels il·lustres diputats, voldria acabar amb les darreres paraules que va dir en Carrasco i Formiguera el 9 d'abril de 1938. Visca Catalunya lliure. El que passa és que al deixar de ser de la subhasta, el banc o la caixa guanya dos vegades. Guanya perquè s'adjudica una finca per mitjà de preu, per sota de preu, i guanya perquè continua tenint la possibilitat de reclamar i continua reclamant al deutor la resta del deute. Deute que no queda disminuït en el valor real de l'immoble actual, sinó en el 50% del valor de la taxació. Taxació que, per altra banda, s'ha imposat unilateralment pel Banc o la Caixa en el seu moment i que no té res a veure amb el valor de l'immoble. Per tant, de què es tracta aquí? D'importar aquella figura que existeix arreu del món europeu i és que pugui quedar alliberat el deutor per l'entrega de la cosa hipotecada al creditor. I estem orgullosos de presentar aquesta proposició de llei en forma d'iniciativa legislativa popular que es titula Salvem l'escola en català. El català és la sang de Catalunya, és la sang del nostre poble. L'únic lloc, l'única instància on estava més o menys salvaguardada la llengua era a l'escola, amb la immersió lingüística, amb el fet doncs, que era la llengua preferent o vehicular de les escoles. Bé, a partir de la sentència del Tribunal Constitucional, el fet de que el català sigui la llengua única i vehicular i d'aprenentatge a les nostres escoles o a l'educació en general està absolutament en perill. Podem dir doncs, que el català, arran de totes aquestes agressions, està en perill d'alguna manera d'una involució molt clara. Per tant, és obvi que única i exclusivament un estat català independent pot garantir la llengua catalana com a única vehicular en la nostra ensenyança. Què han de fer els ciutadans de Catalunya que ja han pagat durant 43 anys les hipoteques que representen els peatges, que els han pagat fins a 32 vegades, desenes de vegades, el cost de l'amortització, enriquint-se sistemàticament una empresa d'Abertis? Què han de fer aquests ciutadans quan arriben a un peatge? Dir no vull pagar i denunciar per estafa aquesta empresa d'Abertis. I això és el que avui estan fent 50.000 ciutadans del nostre país que s'han cansat que una vegada ja han pagat la hipoteca, en lloc de recuperar la propietat i la titularitat d'aquestes infraestructures, se'ls fa i se'ls obliga a tornar a pagar. Votar per la gratuïtat dels peatges per a tots els catalans i les catalanes, perquè ja hem pagat desenes de vegades aquestes infraestructures. Vostès em van enviar aquest requeriment a casa meva per no pagar un peatge. Vostès em volen multar, com volen multar a milers de ciutadans del nostre país per no pagar un peatge, i no ens fan cap por. Miri quina és la por que ens fan les multes que vostès ens envien, senyors de Convergència i Unió. Aquesta és la por que ens fan les seves multes. I el que reconeixen aquí és que encara hi haurà més peatges. Sobre aquelles autopies que ara són gratuïtes, vostès, la seva intenció real és aplicar nous peatges, perquè precisament el que parla és que en les noves adjudicacions els peatges siguin una mica més justos. D'acord? Doncs reconeixen dues coses, que els peatges no són justos i que en les noves adjudicacions vostès acabaran de posar peatges en aquelles autovies on ara, per sort, no n'hi ha, però que vostès ja s'encarregaran de que n'hi hagi perquè els seus amics del Consell d'Administració d'Abertis estiguin ben contents. Hem presentat 20 lleis al Parlament de Catalunya, a més de resolucions i mocions. A partir del 26 de novembre, amb el teu vot, seguirem treballant.